Moltes gràcies. Benvolgut Pau Herrera, president de l'Associació Espanyola de Directius, i en Xavier Gangonells, el secretari general i que, de fet, és l'organitzador d'aquesta jornada. Molt bon dia, benvolguts tots, amics i amigues. La veritat és que estic molt contenta de poder estar de nou, perquè ja hi havia estat en alguna altra ocasió, aquí, en aquesta jornada. Estic contenta perquè és important que persones que esteu al capdavant d'empreses i d'entitats us pugueu trobar en un lloc especial, un equipament com aquest, un equipament d'aquesta qualitat que ja de per si ja ens porta a que es faci molt bona feina, doncs que us reuniu, que debateu, que reflexioneu i que porteu valor afegit a les vostres empreses i, en definitiva, al nostre país. És evident que tots som conscients que s'està vivint, estem vivint una revolució digital. Crec que és evident, està transformant l'estructura social, econòmica i política de la nostra societat. I precisament per això té més valor el que estareu fent avui vosaltres aquí, que és no deixar que els esdeveniments, que aquestes revolucions us passin pel davant, sinó passar-hi vosaltres, agafar les regnes, controlar-les, dominar-les i posar-vos al davant de tot. Estem contents de que estigueu fent-ho aquí a Girona. A Girona, que hem fet aquesta aposta per les noves tecnologies. De fet, ara ja acollim anualment, abans es feia en una altra ciutat catalana, acollim anualment la trobada de la Catosfera, que sabeu tots vosaltres que és aquesta trobada de tots els experts de les novetats tecnològiques per debatre també i reflexionar sobre aquestes novetats i tot el món de la internet de les coses o la internet de les persones, que ara es diu. Per tant, creiem que té molt de sentit que estigueu aquí tots a la nostra ciutat, també debatent i reflexionant sobre aquests temes i veient com això, juntament amb el vostre talent, la creativitat, les ganes d'innovació, doncs pot fer millorar les vostres estructures i allà on esteu. Jo només us volia demanar una cosa, i és que, no sé si ho sabeu, que juntament amb vosaltres també s'aniran ajuntant al llarg del dia amb vosaltres més de 100 estudiants de batxillerat o de principi dels primers cursos de la universitat. Uns joves que és important que estiguin aquí per conèixer i per prendre exemple del que feu vosaltres, del vostre esperit innovador i creatiu i de la vostra emprenedoria. Jo us volia demanar que durant tot el dia d'avui els doneu a aquests joves aquestes eines que ells volen, que ells cerquen, per tal que aquest talent no el deixem escapar i que vegin l'oportunitat aquí en el nostre país, com vosaltres també l'heu tingut i l'esteu desenvolupant. En definitiva, espero que siguin unes jornades molt fructíferes, que disfruteu, que gaudiu moltíssim i que en traieu molt bones conclusions, que us siguin molt útils, perquè així sí són útils per les vostres estructures empresarials o on us estigueu treballant, també seran útils pel nostre país. Moltíssimes gràcies, i si a tots aquells que veniu de fora de Girona, si quan finalitzen teniu l'oportunitat doncs de poder acostar-vos una mica més a la ciutat i conèixer-la una mica millor, estic segura que us sorprendrà i que la podreu gaudir, disfrutar, com els gironins fem cada dia. Us animo que la conegueu millor, si no és avui un altre dia. Moltes gràcies i que sigui molt fructífera aquesta jornada. Gràcies.